Ja no sé una mica què fer amb el tema de que tothom em digui que m'assemblo a la Dua Lipa. O sigui, que òbviament és un piropo i ara no em faré la víctima perquè tothom m'ho digui i tal, però arriba un punt que, clar, si la gent et para pel carrer, que cada dia sigui lo típic que t'han dit mai que t'assembles a la Dua Lipa moltíssim, no sé què, ets la Dua Lipa, jaja, la germana de la Dua Lipa. I clar, llavors molta gent o et mira, notes que t'estan mirant, tal, saben que estan pensant com, és la Dua Lipa, no sé què, i és com, no soc la Dua Lipa, jo valoro la meva intimitat i, bueno, no sé, sembla una tonteria fins que ho has de viure, no? No sé, que estic una mica... Sí. Bueno, sí, òbviament tot el que acaba de passar és puro acting soc Penélope Cruz, pura provocació. La provocació, la ràbia, la indignació fa que les coses siguin virals. Precisament perquè els continguts que són voluntàriament provocatius, la gent no és conscient de que s'està fent voluntàriament perquè et susciti aquesta reacció i cauen en el parany de tu creure que jo genuïnament estic dient això i que tu m'has com de despertar o m'has de dir alguna cosa com perquè jo me n'adoni que tot el que estic dient és una absurditat, com si jo no ho estigués dient exactament perquè tu reaccionis així. O sigui, la trampa no ets tu cap a mi fent-me descobrir que no sóc la Dua Lipa, sinó jo cap a tu fent-me el contingut viral gràcies al teu comentari, al teu engagement, a que li envies als teus amics per riure't de mi, per no sé què.